Catalans, catalanes, ha arribat el moment de parlar del tema. Estic una mica cagat. Hola, què tal? Pues en esta celebració de l'anyet que fa lo Dramitis Crònica, vull xerrar una miqueta amb vosaltres en un vídeo una miqueta més extens sobre un tema que ja fa molt temps que hi penso que en algun moment hi parlaria, i és la llengua. A la pregunta, per què faig contingut en català? La resposta és molt senzilla. Perquè em surt de la punta de la xona. Ole tu, ole tu. I a la pregunta, per què faig subtítols en castellà? Per no tornar a contestar el mateix, us faré una resposta una miqueta més llarga. Però també és molt simple. Vamos allá, ¿no? Perquè si jo vull intentar que la meva llengua arribi a gent que no parla la meva llengua, m'hi esforço per posar uns subtítols que siguen arribables a aquelles persones que no parlen la meva llengua, però que els hi pugui arribar a interessar el que estic dient. Clar, què passa? Per què vull parlar del tema? Perquè jo me trobo en gent no conforme de les dues bandes. Per una banda me trobo castellanoparlants dient-me que què porres faig fent contingut en català quan la llengua de nostra pàtria és la millor del món i que si sé parlar en castellà perquè porres no faig contingut en castellà. Vale. Però és que el que me fa més gràcia és que me trobo també en catalans que me diuen que per què poso subtítols en castellà. What? O sigui, el que està claríssim és que a dia d'avui a les xarxes tu faigues el que faigues, a algú li semblarà malament. Vull dir, ja partim d'esta base que és algo que hem acceptat des del minut 1 que vam començar a fer tot això, no? Però és que no sé què me fa més gràcia. Si los castellanoparlants que em diuen hablan castellano, que dius, bueno, pues vale, perquè això a Catalunya mos ho hem trobat sempre, o els propis catalans que no només no se n'alegren de que poca gent som, per desgràcia, la que fem contingut en català, no només no se n'alegren de que faci contingut en català, sinó que a sobre els hi molesta que faci subtítols en castellà. Què passa? Que sóc menys catalana per fer subtítols en castellà? O sigui, és que no ho entenc. Vull dir, no és prou xulo, o almenys per a mi, que jo estigui intentant portar no només la meva llengua, que és el català, sinó a més el meu accent, que reconec que és una mica raro perquè ja he estat a tants puestos que ja no sé ni quin dialecte parlo, però no és xulo que no només estigui intentant portar la meva llengua més enllà de Catalunya, sinó que a més el meu dialecte, que la gent vegi que no només existeix el català de Barcelona. O sigui, per què t'us molesta que faci subtítols en castellà? Acas tots sabeu anglès? Vosaltres no mireu mai una pel·lícula en versió original i t'us poseu subtítols en castellà? Perquè no enteneu ni papa de lo que diu en anglès? Per què porres no podem fer el mateix en català? Per què som menys catalans si posem subtítols en castellà? Per què els propis catalans s'ofenen de que posi subtítols en castellà? És que inclús m'explota més el cap en això que no el típico españolito de turno que me venga a dir habla en español. Bueno, pues vale, pues allá tú, tu bandera y tus historias. M'entens? Vull dir, però que els propis catalans se sentiguen ofesos perquè poso subtítols en castellà, home, per favor, estic fent contingut en català, tranquils, fills meus. Vull dir, és que prou faena, no? Clar, jo, quan vaig començar a fer contingut, ostres, que raro sona això, no? Com si jo fos algú, quan vaig començar a fer contingut. Bueno, és igual. La qüestió és que a mi ho van comentar més d'una vegada, no? Si vols arribar a més gent, fes-ho en castellà. Però jo em quedava així, dic, és que jo parlo i penso en català. Jo sóc catalana. Sí que és veritat que em considero bastant bilingüe perquè vaig canviant d'idioma en molta facilitat. He tingut parelles en les que he parlat en castellà pràcticament sempre. No tinc problema en adaptar-me a la llengua que sigui, català o castellà, m'és igual. Però jo parlo i penso en català. Llavors, quan jo me vaig trobar en el moment de en quin idioma faig contingut, jo no m'imaginava davant del mòbil com estic fent ara parlant en castellà. Se me feia molt raro.
perquè a mi el que em naix, el que em surt és parlar en català. Ara bé, si jo me poso a escriure, si jo vull parlar de sentiments o d'emocions i pues, quan a vegades he escrit, per exemple, el meu perfil personal i de més, jo escric en castellà. Se'm dona millor, tinc més facilitat. Trobo sinònims i trobo paraules amb més facilitat. Pel que sigui, no m'hi ficaré en això, però escric en castellà. Quin problema hi ha? Soc menys catalana per escriure en castellà, per posar subtítols en castellà, per intentar que gent que li pugui interessar el que ensenyo, les tontades que faig, pugui entendre el que estic dient perquè el català no l'entén? I si gràcies al temps que jo dedico a posar els subtítols en castellà hi ha gent castellanoparlant que pot aprendre una miqueta més el català? És que, fills meus, obrim una miqueta la ment, no siguem tan tontos i tan tancats a vegades. És que els catalans a vegades també ens falta una miqueta de sentit comú. Quin problema hi ha en que siguem bilingües? Tenim la sort de ser bilingües. La resta d'Espanya, la gran majoria, no ho pot dir això. Nosaltres sí. Los gallegos també, los bascos també. Vull dir, és xulo. Està bé ser bilingües. Vull dir, quin problema hi ha en fer ús de les dues llengües que ens han ensenyat des de petits? No entenc per què ens hem de resignar o hem de discriminar-ne en alguna nosaltres mateixos que ens hem criat en aquestes dues llengües. No ho sé, a mi no m'entra al cap. Ho sento, no m'entra al cap. Llavors, a tots aquells i aquelles que m'hagin fet comentaris respecte a si parlo en català o en castellà, això deu estar fent sorollets i aquí al micro li deu estar agradant que no veus, després ja ho veurem. A tots aquells i aquelles que m'hagueu fet algun comentari respecte a si parlo en català, en castellà o en l'idioma que me surt a mi... De la punta del nas. Ara he canviat. Vale. Un saludito para vosotros. Perquè continuaré fent el que vulgui quan vulgui, perquè trobo que el que estic fent és algo interessant. Potser només ho és per a mi? Potser sí, però jo què sé. I si gràcies als punyeteros subtítols aconseguixo que gent que me veu des de vete tu a saber d'onde de cop i volta s'interessa pel català? Que no sé. Ho trobo tan obvi que he tardat dies en fer aquest tipus de vídeo perquè era com... És que me sorprèn que a aquestes altures del cuento haguem d'explicar encara alguna cosa així. Però ja veus, sembla que sí. Així que no res, solventat el tema de la llengua, ¿vale? Parlo en català, penso en català, m'expresso en català, parlo en castellà, escric en castellà, m'expresso en castellà i pues no speak English perquè mira, perquè tengo poco practice, però si no, també ho faria. I ja està. Au, pues, que vagi bé. Adeu. Un saludo.